Hola, Carme. Mira, oita guapa, acabo d'arribar a casa ara mateix de treballar i he trobat doncs, que ha arribat un sobre de part teva. I bueno, ara vaig a obrir, aviam què m'has enviat. Nena, em fa molta il·lusió, No saps pas la il·lusió que em fa rebre un regal de part teva, Perquè ja saps que et tinc molta estimació, Carme, què és? Ostres. Hòstia, nena. Hòstia, aquesta corbata me la tinc que posar per ensenyar. Mare de Déu. Això sí que és heavy metal, Carme. Long live rock and roll. Carme, ets una tia de puta mare. Long live rock and roll. Hòstia. Catalán. Catalán, ¿no? Catalán, Carme, impressionant, Hòstia, les millors corbates que he vist mai a la meva vida. Visca Catalunya i long live rock and roll. T'estimo, guapa. Can you tie? Necktie. Can you tie now? Colchón, necktie, makeup? Yes. Yes. Soy Mac? Yeah. Carme, t'estimo. Visca Catalunya lliure i long live rock and roll. Gràcies, guapa. Okay.